La felicitat és una paraula que actualment jo crec que no té la simbologia que es mereix. Jo crec que és la paraula més important en la nostra vida. Si uno es feliç, és tot. Jo tinc la sort que em dedico a ser feliç a la gent. I això és màgic. En comptades ocasions, la publicació d'un llibre d'un autor català és un esdeveniment mediàtic arreu del món. Aquest és el cas de Ferran Adrià, que tot i no ser escriptor, ha ocupat les portades i les pàgines de la premsa internacional amb la seva darrera obra, La comida de la família. Aquest llibre és la conseqüència d'una feina, no?, que vam fer al Bulli, que, a veure, tothom ens pregunta què mengem a casa, però ningú ens pregunta què mengem els cuiners i els camarers en el restaurant. No? Clar, això és un món. Un lloc com el Bulli, que són 75 persones, preparar tot això, i sobretot el tema de costos, és molt important. Va? Què volem menjar? Molt divers. Llavors vam dir, 31 menús, primer segon postre, 3-4 euros. Vam començar a los plats que havíem fet, quins eren els que millor funcionaven, els que millor... No? Bueno, i això, així 3 anys, per pulir. Bueno, una vegada ho teníem fet, diu, ostres, per què no ho compartim, no?, amb tots els col·legues, amb tots els professionals. Bueno, així, bueno, anem a fer un llibre. Vam començar a veure, i quan estàvem allà a la meitat, escolta'm, això és el que la gent més o menys menja a casa, no? Més o menys això, sí, però escolta'm, per què no fem tan bé pensant en la gent a casa? I no prendre en compte una cosa molt important, que la diferència entre que n'hi ha cuinar en un restaurant i cuinar a casa. Sobretot en el tema de l'organització. Nosaltres no organitzem molt i en una casa no t'organitzes tant. La repetició és una crosta que s'enganxa, s'encomana, es fa més grossa i agafa forma de panxa. La repetició és una pizza de formatge, no desfer ni l'equipatge i enxufar l'ordinador. Al final, el tema dels llibres és divulgació. I per nosaltres és molt bo. Nosaltres, la manera que vam fer per arribar a la gent va ser els llibres. Perquè no tothom pot vindre a un restaurant, ni al Bulli ni a cap. Els llibres van convertir per un costat en una divulgació i també jo tenia sempre clar que el restaurant com a tal no tenia que ser un negoci, però tenien que buscar negocis alternatives. Per lo que era una manera, los derechos d'autor de les receptes. Una manera molt honesta i ètica, no?, de que la gent pues, bueno, pues, comprava, feia servir això i d'una manera o una altra estava pagant, no?, unos derechos d'autor. Nosaltres, al principi, com tot, aprendre a fer llibres, tal, i ven el 98 va fer un llibre que es diu Cocinar en 10 minuts. Lo vam produir nosaltres i vam començar a aprendre com a fer un llibre. No teníem ni idea. I anar no, amb el dissenyador, les fotografies, tot això. A més, clar, vam aprendre. Nosaltres procurem estar molt a sobre de lo que la producció. Per què? Perquè es nota. Además, nosaltres sabem el color d'un plat. Jo, com a lector, tinc un problema, que faig tants llibres que no tinc per llegir. No, ja sembla... Jo estic tan saturat que em costa la llegir. Que portem... No parem. Portem allò 6 anys que hem fet igual 20 llibres. Los que llegeixo són de cuina. Una de les maneres que jo tinc de treballar, no llegir. Com a nivell tècnic, està contínuament veient llibres de cuina. No em queda tant d'estar, però si no, faig servir llibres bastant per escampar la boira. Vull dir, no faig llibres allò sesudos perquè això els tinc al meu ofici. Hi ha un llibre mític per mi, que és el primer llibre que va arribar a les mans, que és el Pràctico, una versió de la Guide Culinaire d'Escoffier, que és un llibre mític en la cuina, que és quan es va codificar l'alta cuina l'any 1913. I dos cuiners catalans a Argentina van fer un llibre que és el Pràctico, i és la versió, no?, podríem dir, espanyolitzada, d'aquest llibre. I és el llibre que a mi em va donar el cap de cuina que jo tenia al principi, Miquel Moy, per estudiar. I és un llibre icònic que no tinc encara, aquest llibre no tinc. Jo tinc l'original i sí, és un llibre que sempre parlo.